Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, el conductor d'aquest club. Aquest cop farem una repassada als principals premis, salons i novetats del món del còmic al 2022. El Ministeri de Cultura i Esport va atorgar el Premi Nacional de Còmic a Paco Sordo per la seva obra El Pacto, editada per Nuevo Nou al maig del 2021. Francisco Sordo Artaraz, Paco Sordo, és historietista, dissenyador gràfic, animador i il·lustrador. El camp de l'historieta és conegut per la seva sèrie Internet Moda d'Ocupació i per les seves participacions amb la sèrie TV Os Basura El Jueves i Orgullo i Satisfacció. Aquest ha estat, curiosament, el seu primer còmic en solitari. El jurat l'ha distingit pel seu guió original i trepidant, que suposa un autèntic homenatge al còmic espanyol, en aparença humorístic i en el fons de profund calat existencial. Al maig es van lliurar els Premis Còmic Barcelona, que premien les millors obres publicades al llarg del 2021. Com a millor obra d'autor espanyol publicada a Espanya va ser El Pacto, de Paco Sordo. La millor obra estrangera publicada a Espanya va ser Per Piel de Hombre, d'Hubert Izanim. El millor còmic infantil i juvenil per Nicoleta i el misterio del colmillo, de Katia Klein i Ruth Pedreño. El millor fanzine va ser per Una noche en el infierno, de Clara Càvez i Olivia Càvez. El Premi Miguel Gallardo, l'autora revelació, va ser per Jenny Espinosa, el Gran Premi del Saló per Daniel Torres i el Premi Votació Popular per T, de Manuel Álvarez. A nivell internacional destaquen, com sempre, els Premis Eisner. El millor número únic va ser per Wonder Woman, història número 1 de 3 de Kelly Sue DeConnick i Phil Jiménez. A la millor sèrie nova va ser per The Nice House of the Lake, de James Tynion IV i Álvaro Martínez Bueno. El millor guionista també va ser per James Tynion IV, per Batman, Joker Orgullo i The Nice House of the Lake. El millor artista o grup artístic va ser premiat amb Phil Jiménez per a Wonder Woman. El millor portadista a Jim Bartel per Estado Futuro, Wonder Woman Inmortal, Wonder Woman Especial 80 Aniversario i Wonder Woman Black and Gold. El millor colorista va ser per Matt Wilson amb El Poder del Fuego. Dir també que van ser seleccionats al Saló de la Fama d'aquest any, homenatjats per les seves grans aportacions a la història del còmic, tot un seguit d'artistes. També van ser part escollits pel jurat i part pels lectors. Fem una ullada ara als Premis Manga Barcelona 2022. El millor shonen va ser per Spy X Family, de Tatsuya Endo. El millor Soho per Signos de Afecto, de Suu Morishita. El millor seinen Atelier of Witch Hat, de Kamome Shirahama. El millor Hosei per les Tokyo Girls, de Akiko Higashimura. Com a millor Kodomo, Pokémon Sol i Lluna, de Hidenori Kusaka i Satoshi Yamamoto. El millor BL per Megumi i Tsugumi, de Mitsuri Si. El millor Yuri Huyamos Juntas, de Batan. Com a millor light novel, Me enamoré de la villana, de Nakata Inori, i millor manga d'autor espanyol, El tiempo de los tres, de Fidel de Tovar i Dani Bermúdez. També van ser premiats com a millor fanzine de manga, The Game Team, de Lobo Art, millor estrena de sèrie d'anime a l'Spy X Family i millor estrena de pel·lícula d'anime Jujutsu Kaisen Zero. Pel que fa al còmic dins el món de les biblioteques de la Diputació de Barcelona, ha destacat dins els còmics infantils més prestats Naruto, Bola de Drac i One Piece. Pel que fa als més prestats dins de còmics adults a les biblioteques, destaquem el My Hero Academia, Guardianes de la Noche i Tokyo Revengers. Segueixen destacant Ataque a los Titanes i One Punch Man, així com I Am Hero. I les novetats de Heartstopper, que ara té també pel·lícula, i l'adaptació coreana Hierba. Fins aquí aquesta repassada que hem fet als principals salons i premis del món del còmic a l'any 2022. Sempre ens agrada comprar còmics, però us recordem que també podeu venir de gaudir d'ells a les biblioteques. Fins la propera!